Bé, bon dia i benvinguts a la Rada de premsa de Ciutadans del dilluns 10 de febrer de 2014. Començaré parlant de primàries, però no de primàries en general, sinó de, de les nostres pròpies, de les primàries de Ciutadans. Saben vostès que hem engegat també el procés de primàries per escollir els el cinc primers de la candidatura de les eleccions europees del de proper mes de maig. En aquests moments hi ha al voltant d'uns 30-31 candidats eh, presentats eh, que reuneixen totes les condicions per poder ser candidats a aquests cinc primers llocs de la llista. Alguns d'ells eh, s'estan eh, postulant al número 1, a part del de, de senyor Narc, que ja ho va dir també en roda de premsa la setmana passada però la majoria dels afiliats que s'estan postulant doncs ho estan fent entre el, entre el 3 i el 5. Pensem que és una bona resposta fins al moment, encara que el procés segueix obert fins a, al, al migdia del proper dimecres. El proper dimecres, dia 12, a les 12 hores, eh, s'acabarà eh, el procés de postulació eh, a les primàries de Ciutadans però pensem que és una molt bona resposta per part dels afiliats i és fruit també de la importància que se li dona a aquestes eleccions europees que de vegades es queden una mica postergades pel conjunt de la ciutadania, però tots sabem, i més els que estem en política, la importància que tenen realment aquestes eleccions doncs de cara a la forma de viure en el conjunt d'Espanya en els propers anys. No? Els recordo que la votació es farà entre els dies 20 de febrer i 22 de febrer, entre el migdia del dijous 20 de febrer i el migdia a les 12 hores del dissabte 22 de febrer i que aquest procés serà telemàtic. Bé, un cop fet aquest incís, doncs, eh, ens veiem obligats una vegada més, un dilluns més, a tornar eh, al dia de la marmota, perquè no, no se'ns escapa de que estem una mica ancorats aquí. No? Miren, això ja s'està convertint a, és com estar una mica en una fira, el que passa que és doncs, la fira del disbarat també. No? Eh, hi ha una qüestió que la sabíem, que l'ha recollit la premsa també aquest cap de setmana, que és una qüestió doncs, eh, que ens dona una mica referència del que està passant a Catalunya, és una qüestió urbaliana. No? El senyor Homs, el, el conseller de presidència, la mà dreta del senyor Mas al govern de la Generalitat, doncs, eh, va investigar eh, a la premsa, va investigar els opinadors, va investigar els periodistes que emeten les seves opinions de forma lliure. Bé, eh, s'han gastat uns diners, eh, s'han fet dos informes, entre tots dos una mica més de 30.000 euros, també és una mica allò de la xocolata del lloro, amb una classificació que ho diu pràcticament tot, no? Eh, sobiranistes, federalistes, sobiranistes, que són els de casa, sobiranistes separatistes, eh, federalistes, espanyolistes, eh, jo dins d'aquesta classificació he trobat a faltar els del Barça, suposo que també hi seran, però en principi els espanyolistes i també una referència doncs, als que estan sense identificar, que potser aquí estan els del Barça, no ho sé. Però mirin, eh, poca broma amb aquestes qüestions. Eh? Eh, L'informe està fora de lloc, o sigui, fer aquest tipus eh, d'informació de, que després no transcendeix en públic els noms, això almenys no, els informes no ho publiquen, però de ben segur que els responsables polítics els tenen i els tenen ben presents. No? Per tant, és preocupant aquest tipus de control que es vol fer des del poder a Catalunya, aquesta eh, Catalonia way of life que, que s'estan acostumant a aquesta forma de viure la política a Catalunya que ens preocupa, ens preocupa i força. El segon dels informes feia un, era un informe sobre el pluralisme i l'equilibri de la cobertura mediàtica de la política nacional. Així es titulava aquest informe. Bé, doncs, aquí el que hem vist, el que ha vist el, el propi senyor Mas és que no està gairement valorat dins d'aquest mateix informe i que la seva forma de fer política també té rebuig entre els opinadors, entre els responsables d'opinar sobre la política. Però bé, ja ho sabíem, ja ho sabíem que el senyor Mas està molt pendent de les enquestes i que de vegades no és capaç de llegir-les gaire bé, perquè de fet les eleccions anticipades de novembre de 2012 doncs, van ser una mica conseqüència d'això, d'una mala lectura d'una enquesta, no? però eh, el que pensem també és que el que ha de començar a fer és mirar les enquestes que realment li han d'interessar, que són les que reflexen l'opinió de la gent amb aquelles qüestions que més els importen. I les qüestions que més preocupen a la gent segueixen sent les mateixes, les que eren abans de les eleccions del 2012, les que eren abans de les eleccions del 2010 i les que venen sent des de fa ja diversos anys enquesta d'opinió rere enquesta d'opinió, baròmetre d'opinió rere baròmetre d'opinió, que es preocupi de la situació econòmica, que es preocupi de revifar l'economia i d'acabar amb la xacra de l'atur. Això és fonamental i principal. Que es preocupi de deixar de banda d'una vegada qualsevol ombra de corrupció a la política institucional i a la política de partit a Catalunya. Segueix preocupant moltíssim els partits polítics i la forma en què fan la política. I mirin, els problemes d'encaix, aquests problemes identitaris que a eh, poc a poc s'han anat obrint a les enquestes del CEO PAS, mercè a la voluntat ferma del govern, sobretot sobretot preocupa el propi Mas i el senyor Junqueras. Són aquests, aquest binomi que està governant Catalunya els que semblen més preocupats. Dos personatges que en certa forma estan mantenint també segrestades les principals institucions catalanes, en benefici de la seva disbauxa separatista, perquè és el que estem vivint a Catalunya. I ho hem vist, ho hem vist eh, un altre cop en paraules de la secretària general d'Esquerra Republicana, la senyora Marta Rovira, que ho diu clar, nega la improvisació, la improvisació això que deia la, la senyora Sany de Santa Maria, de que semblava que hi havia improvisació, que ara deien una cosa i després una altra des del govern de la Generalitat que ho tinguin clar, no n'hi ha d'improvisació, això ho hem, de, ho hem de saber, ho diu la senyora Marta Rovira i ho sabem tots, és una disbauxa, això és ben cert, però no està improvisada, ni de bon tros, no hi ha cap mena d'improvisació. Els ciutadans, de fet, ho sabem i ja fa mesos que ho estem denunciant. Ens preocupa, ens preocupa que el govern d'Espanya sembla que no ho sap, que ni ho sap ni tampoc sembla que ho vulgui saber. Tenim un nucli de govern a la Generalitat de Catalunya i a Catalunya que té una voluntat ferma d'aprofundir la divisió i això segueix plenament vigent. Es vol trencar la societat catalana pel mig en dues meitats que sens dubte, no, nosaltres no ho dubtem tard o d'hora, acabaran enfrontades. Els irresponsables que estan avifant al marge de la legalitat el trencament d'Espanya des de Catalunya acabaran provocant el conflicte, un conflicte social greu. I això passarà al vell mig dels pobles i de les ciutats de Catalunya. Construir, com es vol fer, un marc paralegal al marge de l'únic marc possible, el que, el que conforma l'estat de dret vigent a Catalunya. Això, sens dubte, pot acabar malament. Ho sabem i per això ho denunciem. Ho saben i ho donen per bo. Des del govern i des d'Esquerra Republicana a Catalunya donen per bons la possibilitat de que hi puguin haver enfrontaments o aldarulls greus que tard o d'hora podem patir el conjunt dels ciutadans de Catalunya. N'hem de ser conscients, nosaltres ho som i per això ho denunciem. Avui mateix podem viure un d'aquests episodis típics del que he dit abans que és la Catalan Way of Life, la forma de viure a Catalunya, la forma de viure la política també a Catalunya. Avui som a escola, aquesta hipersubvencionada Muriel Casals al capdavant es concentrarà davant del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya i no s'ho perdin, no s'ho perdin perquè el lema és ben clar, és, ho fan per defensar la legalitat vigent a Catalunya, ni més ni menys. Eh? Avui es concentraran davant del principal Tribunal de Justícia de Catalunya, ni més ni menys que per defensar la legalitat vigent a Catalunya. Això ens, ens ho hem de plantejar, no sabem si és mera indigència intel·lectual, que podria ser, o senzillament mala fe, eh? senzillament que hi hagi clara mala fe i intenció de manipular el personal. No? Perquè clar, eh, si és mala fe, també ho sabem, és una mala fe milionària, no? però la legalitat vigent a Catalunya implica, implica respecte a les interlocutòries i a les sentències dels tribunals. La legalitat vigent a Catalunya implica precisament respectar escrupolosament les interlocutòries i les sentències dels tribunals. Per tant avui, com ja hem fet, ho he dit abans moltes vegades, tornem a denunciar el greu risc de fractura sociopolítica que pot acabar amb enfrontaments al carrer. Ho començarem a veure molt més clar potser després de l'estiu, just abans de la tardor. Ho sabem i perquè ho sabem ens preocupa i per això, perquè ens preocupa, ho denunciem. Ho saben, ho he dit, i també he dit que ho donen per bo. Ens seran responsables per molt que vulguin mostrar irresponsabilitat des de les seves obligacions polítiques i des de les seves obligacions de govern des de Ciutadans farem el que hem fet sempre estarem atents seguim demanant-li al govern d'Espanya que estigui també molt atent i que recabi informació contrastada que no entri en el tripijoc tornem a oferir-li com ja ho hem fet fa mesos al president Rajoy el senyor Mariano Rajoy i el seu govern en conjunt una trobada amb ciutadans al màxim nivell. Pensem que han de millorar la seva informació i han d'arbitrar solucions davant d'aquest desafiament que estem patint tots els catalans i tots els espanyols. Ens han d'escoltar, i no només a ciutadans, també a la societat civil que a hores dara s'està començant a organitzar a, a organitzar Catalunya precisament perquè veuen que des de les institucions de l'Estat no sembla que tinguin prou coneixement o que estiguin prou preparades per defensar els seus drets i sobretot i molt important per assegurar la convivència pacífica entre tots els ciutadans i dins de la legalitat vigent. Per tant, des de Ciutadans seguirem encapçalant l'oposició ferma a aquesta disbauxa separatista que estem patint, defensant la vigència de l'estat de dret i exigint als governs, el de la Generalitat i el de l'Estat, que siguin lleials amb el marc institucional, amb el marc constitucional, amb l'únic marc que els dona legitimitat fora d'aquest marc, no en tindrien cap. I treballarem per donar-li la volta a la situació a les properes eleccions autonòmiques, siguin o no plebiscitàries, hi hagi o no gent al carrer. Nosaltres estem disposats a que canviïn les majories al Parlament de Catalunya i a ja que hi hagi un nou govern que d'una vegada per totes comenci a treballar dins del marc legal, dins de la legalitat vigent, millorant tot el que s'hagi de millorar però sense trencar res, en benefici del conjunt dels ciutadans, de tots els catalans, en la propera legislatura, amb la onzena legislatura del Parlament de Catalunya. Moltes gràcies si tenen cap pregunta.